comença el butlletí informatiu de Ràdio Espí. 107.1, notícies. Hola, us parla Àlex Naranjo. Benvinguts a l'informatiu de Ràdio d'Espí, al 107.1 Notícies. Durant els propers minuts us portem tota l'actualitat de la jornada Sant Joan d'Espí. A la segona part del nostre informatiu ens ocupem de la plana comarcal amb les notícies més destacades del Baix Llobregat. Dimarts 30 de juny. Comencem. Sant Joan d'Espí és el municipi de tota Europa que té la mitjana més baixa d'habitants que consumeixen aigua. En els últims mesos tindrem una millora d'infraestructures que permetrà l'abastiment d'aigua al nostre municipi, així com al Baix Llobregat. Els ciutadans de Sant Joan d'Espí han reduït un 11,9% el consum domèstic d'aigua en el que fa els últims 5 anys. L'any 2008 és on es va produir la sequera extrema que van aconseguir restriccions notables al nostre municipi. L'entitat de Medi Ambient i la Generalitat consideren estratègic disposar a partir del 20 de juliol de la nova dessalitzadora del Llobregat, el Prat de Llobregat, que podrà portar a terme generar fins a 60 hectòmetres cúbics d'aigua potable durant tot l'any. I el passat 19 de juny va tindre lloc al Tenis Sant Joan els Premis Sant Joan d'aquest any, on també van premiar la trajectòria professional de l'empresa Enral, dedicada a la fabricació d'eines per als diagnòstics clínics com a reactius i aparells de laboratori que exporta a 66 països d'arreu del món. I de la papereria també record que porta en actiu des dels anys 40. També va obtindre un premi a la capella Josep Maria Fisa per al seu agraïment de solidaritat per als més necessitats. Bé, fins aquí les principals notícies del dia a Ràdio d'Espí. Abans de finalitzar, els recordem, com sempre, les farmàcies de guàrdia disponibles per les properes hores. Esperem que passin un bon dia i els recordem que poden trobar més informació, com sempre, al web de Ràdio d'Espí, a www.radiodespí.com. Els ha parlat Àlex Naranjo. Moltes gràcies.